que és la part més fàcil, perquè a la fi al cap al cim acaben treballant gent de moltes tipologies diferents, amb moltes característiques diferents, i gent que potser en altres ambients no estarien prou inclosos a nivell, és a dir, el que passava a nivell històric als primers circs. I hem decidit que potser el circ és la forma més de germanar gent de diferents cultures o diferents procedències. I a part que en el fons els tabús, cada cop la societat ens tachem més d'etiquetes i volem amagar-nos nosaltres perquè agafem la resta, i estem amagant en el fons, estem parlant de més tabús i no ens deixem veure nosaltres mateixos i mateixes, i per això potser una mica ens hem guiat per aquí. Després de la pandèmia potser creiem que tots aquests temes s'han accentuat més, i amb el col·lectiu de joves encara més. Realment de tabús n'hi ha moltíssims, i creiem que potser aquests tabús són els que més toquen de prop els joves, o els que tenen més a l'hora del dia i el que més es treballen a xarxes, o el que més surt potser a xarxes socials i així. I és una forma d'arribar-los més amb ells, potser a connectar de manera més fàcil, i realment temes que amb ells els interessin i els puguin ser útils, almenys si més no per remoure consciències i fer pensar que a la fi al cap molts cops a la nostra rutina anem fent coses sense pensar i sense aturar-nos, i almenys un espai on nostres parem, mirem l'entorn que ens envolta i tot a través del joc i a través de dinàmiques, que és el que veurem aquest cap de setmana. Recuperar presencialitat clau per poder tenir contacte, de fet és el que aboguem sempre des del MESEC i totes les entitats que treballem a nivell social, que amb presencialitat podem treballar moltíssimes les coses, les relacions amb una pantalla de pel mig són molt més fredes, llavors apostàvem sempre per la presencialitat. Sí que normalment la troca jove es realitza en pobles o municipis, i aquest any, com que encara estem en postpandèmia de fet, la part d'anar a un municipi era molt complicada perquè les normatives no sabíem amb quina normativa ens hauríem d'acollir, llavors primer pas ens adaptem a una casa de colònies. I el segon pas, contem que la troca jove ens movem sobre uns 1.200 joves, clar, una casa que agafi aquesta envergadura era impossible, llavors ja vam tenir que separar-nos en dues cases. En una setmana vam omplir el 90% d'inscripcions i vam haver d'obrir llistes d'espera per veure exactament què és el que feien. Creiem que és molt important en una troca jove perquè podem conèixer altres esplais i altres maneres de fer, i crec que també és important que els joves es relacionin entre ells i que vegin que el lleure segueix endavant avui en dia. Sí, nosaltres vam fer la troca jove l'any passat de manera online, tot i que va ser molt divertit i ens vam passar molt bé, creiem que el sentiment de companyerisme i de col·lectivitat que es crea aquí també és especial. O sigui, els tabús són algo que realment estan molt presents en la nostra societat, i més en els joves i les joves que en un moment com aquest, que estan en el seu procés de crear la seva pròpia identitat, i així doncs creiem que és molt important que tinguin molt clars que existeixen i que els hem de trencar. Aquesta activitat on t'ajuntes amb molts altres joves i pots conèixer molta gent nova i t'ho vas molt bé. Bueno, perquè així també és com que canvia una mica les activitats de sempre durant els cursos. I per això, que trobes altres joves, sempre pots fer els amics que vas trobant altres activitats.